I encara en aquest àmbit, la delegació d'Òmnium a Badalona va celebrar ahir al vespre la 6a nit de Sant Jordi al Teatre Principal, un acte que va reunir escriptors, lectors, editors i llibreters de la ciutat. La nit de les lletres va ser el preludi de la Diada de Sant Jordi. Amb el lema Pensa, llegeix, expressa't, decideix, Òmnium celebra aquests dies la festivitat de Sant Jordi, el període més intens de l'any per a l'entitat. El Teatre Principal ha acollit gran part dels 34 autors badalonins que enguany publiquen llibre durant la nit de les lletres. La gala, presentada per la periodista Núria Coll, ha comptat amb la presència d'escriptors i traductors que han explicat la seva obra al públic. L'acte ha estat amenitzat amb actuacions musicals, la realització d'un mural i la projecció d'un vídeo que ret homenatge a figures de la literatura catalana com ara Brossa, Casasses, Pla, Rodoreda i Calders, entre d'altres. És un dia, jo crec que quan s'acosta Sant Jordi a tothom li agrada celebrar-ho, li agrada commemorar una festa que tots ens sentim molt nostra, que la ciutadania i també evidentment els escriptors i els llibreters i tot, en definitiva tothom que li agrada llegir i li agrada pensar i li agrada distreure's amb la lectura i aprendre, vaja, doncs és una festivitat que li agrada, i aquesta nit de Sant Jordi, que ja és la 6a edició, doncs diguéssim que és un punt de trobada que marca una mica l'inici d'aquest Sant Jordi a Badalona. Doncs està molt bé reunir la gent que es dedica a les lletres per donar a conèixer autors, com en el cas nostre amb la Corina, que vam traduir el llibre, Corina Oproe, que vam traduir aquest llibre, doncs donar a conèixer autors d'altres llengües del català. Òmnium serà present al carrer La Diada de Sant Jordi amb parades a les fires que s'organitzen als barris de Centre i la Salut i també a Santa Coloma de Gramenet.